Nova vaga d'educació. Els diferents sindicats han convocat una aturada pels dies 15, 16, 17, 29 i 30 de març. Sota el lema "Prou imposicions, anem a la vaga". L'anunci fa un mes aproximadament que l'inici de curs seria a principis de setembre ha sigut la gota que ha fet vessar el got d'un col·lectiu que acumula, segons diuen, anys de reivindicacions. Denuncien també decisions com, per exemple, la retirada del nou currículum, la supressió del decret de plantilles, la reversió de les retallades o l'assumpció de la responsabilitat del departament a la defensa de la immersió lingüística. Els sindicats demanen ara formar part de les negociacions. Quan nosaltres demanem negociació, demanem que tot allò que se'ns presenta es pugui debatre punt per punt, perquè qui més coneix com funcionen els centres educatius, quina és la millor atenció que podem donar als nostres alumnes i quina és la millor opció i les millors, diguéssim, els millors recursos necessaris perquè millori aquesta qualitat i aquesta atenció, som nosaltres. Per tant, si hem de negociar alguna cosa, que sigui partint de zero. El que no farem és arribar a una mesa de negociació amb aquells documents llegits i que no es mogui res de res. Això, per això nosaltres fem aquest acte de protesta. No pensem anar a meses de negociació en la qual no puguem negociar. Des d'aquests mateixos sindicats també reclamen la dimissió del conseller d'Educació, Josep González Cambray. Perquè, a més, un conseller que no estima el personal al qual representa no mereix el càrrec que ostenta. Així que, des d'aquí cridem, que el Cambray dimiteixi del seu càrrec. Que s'hi posi algú que realment tingui ganes de negociar, que ens respecti. Així doncs, nova vaga d'educació, on ja s'hi han sumat l'USTEC, Comissions Obreres, la Intersindical, professors de secundària, la UGT, la CGT i la Federació d'Ensenyament de la USOC.